Litoturia patrocina L'Orache. Com a aperitiu per al cap de setmana hem tingut un dia bascós amb barreja de núvols alts, de núvols baixos i pot ser menys calor de la que estava prevista, però de la calor no ens lliurarem este cap de setmana perquè les temperatures aniran pujant progressivament, tocant els 35 graus, sembla que entre dissabte i diumenge a les comarques més centrals. De bon matí hem tingut presència de núvols baixos en les zones més litorals. Des de l'interior arribava esta capeta de núvols alts que ha deixat el cel entre enyat i els núvols baixos pràcticament no s'han desfet en tota la jornada a les comarques més centrals i en punts de la costa. Les temperatures pot ser fins i tot han baixat en alguna zona respecte a les d'ahir. No obstant, a la major part de la comunitat trobem temperatures entre els 25 i els 29 graus que hem tingut en algun punt de les valls del Vinalopó. 28 graus hem tingut també a la Font de la Figuera, en les zones més interiors de la Marina Baixa també 27-28 graus a Relleu, 28 graus a Orihuela, cap al centre destaquen també els 28 de Sumacàrcer i cap al nord temperatures entre els 25 i els 26 graus. Les més fresquetes, 21-22-23 graus a la comarca d'Esports, a l'Alt Palància, a l'Alt Millars. Per davant, un cap de setmana marcat per la estabilitat i sobretot per la calor. Demà començarem ja amb temperatures més altes del dia, alguns núvols en zones de litoral, vents fluixos de xaloc, la mar molt tranquil·la i de vesprada, com a molt, algunes pinzellades de núvols alts en zones de muntanya i les temperatures que tendiran a pujar, ja sobrepassant els 30 graus a les comarques més centrals, fins i tot arribant als 32, 33, 34 graus, per damunt dels 25 graus ja a les zones més interiors i a la costa temperatures entre els 27 i els 28 graus. Un cap de setmana calorós que es mantindrà també de cara a diumenge, un dia amb pocs núvols, sol, temperatures fins i tot en ascens. Dilluns començaríem la setmana amb poques novetats, temperatures sense massa canvis, per tant, calor, i sembla que dimarts fins i tot podien pujar un poc les temperatures mantenint-se les condicions d'estabilitat. Fotopro t'ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litoturia ha patrocinado L'Orache.